Seguint un riu de pedres d'aigua dolça a la falda d'una muntanya gegant naix una alqueria blanca de terra dibuixada que enyora tindre mar. Cada bancal fa història d'una casa, cada casa troba coses que amagant. Al trinquet hi ha una partida, la gent del poble crida perquè volen guanyar. Pa, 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 para. Pa, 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 para, pa, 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 para, pa, pa, pa. Bon dia, xiqueta. Sí que estàs faenera de bon matí. Bon dia, tio. Ui, faenera, diu. Total, preparant el des de Juni. Però si no hauràs tingut temps ni de calfar el llit. Això és el costum. Obri que els ulls i les cames em van a soles. Costum? Mala polvorilla estàs feta. Jo sí que no estic acostumada a tindre-ho tot fet. Em tractes com a una reina. Que no tens prou a la botiga. Va, menja i agarra forces. Això sí que és de veres. Quan entres allí és no parar. Quan no són les dones és la centraleta. Ai, quina setmaneta portes. Pren-te la llet, que mentre jo no trobe faena no vull que facis res. No, sí, ja dia jo que hauries d'haver vingut fa anys. Se sap alguna cosa de Blanca? Ahir va cridar, però encara no sap quan torna. I fa bé fent-li costat a Conxeta, perquè la pobra està ben fotuda. És que s'han quedat sense res. Quina desgràcia. Tan bona com és, i sempre li cauen les més grosses. Perquè Conxeta abans vivia al poble, no? I per què se n'anà? Coses de la vida, filla. A voltes sembla que el nostre senyor, eixa xiqueta, sempre està enviant-li proves. Avui arriben els americans, no? Això pareix. A veurem què diu Blai de la casa. I què ha de dir? Si has fet un miracle. Si sa casa estava per a tirar-la a terra. Has arribat com una benedicció, filla. Et posi oli i sal? Però només un poquet d'oli, que si no em fa bola. Bon dia. Bon dia, Jaume. Passa, passa i pren cadira. Venia a parlar amb vostè, però ja veig que té un embolic de padre i muy senyor mío. Ah, no patisques, que els paperots estos no tenen cames, així que esperen. Digues. Algun problema? Res, els números del banc, que no enquadren. Suposa que algú s'ha enganyat. I ha parlat amb ells? Ahí estem. Porta una setmana intentant parlar amb Blasco, el director, que és bon amic, però està de viatge. Tu venies a dir-me alguna cosa, no? Sí, de la fàbrica, però igual no és el millor moment. Com que no, che? Mira, Jaume, jo també volia parlar amb tu. Els dies que vaig passar a la presó van ser molt fotuts, però em van donar l'ocasió de reflexionar. I crec que ja va sent hora que li faça més cas a la família. Vull tindre més temps per estar amb Ximet i amb Teresa. Segur que els dos estaran encantats. Ja he parlat amb Ferri per a que es faci càrrec del magatzem i m'agradaria que tu t'encarregares de la fàbrica. Què dius? Al cap i a la fi, tot és per a vosaltres. Home, m'agarra vostè de sorpresa. Precisament venia a dir-li que volia deixar-me la fàbrica. Ja sé que no és un bon moment, ara que Raquel també vol deixar-se-ho, i amb l'embolic de picó, però... Jo el que vull és tornar a la pilota, Joaquim. Comprenc que vulguis tornar a la pilota, però si tu te ho deixes i Raquel se'n va, qui es fa càrrec de la fàbrica? Això venia a dir-li. Ho haurien de decidir Raquel i vostè. I què diu Raquel? Va tornar a la nit de València i encara no puc parlar amb ella. Però abans d'anar-se'n ho tenia ben clar. Collo. No ho sé. T'agrairia que em donares un poc més de temps per tratar de buscar una solució. El que calga, Joaquim. Però després ja ho sap. Vull tornar a la pilota i ajudar a mon pare a la pedrera. Clar, home. Mira, dona'm uns dies i ja pensarem alguna cosa. Bé. Me'n vaig a la fàbrica a veure si puc solucionar allò de picó. Ah, i com està el tema? Fotut. Eixe home és més cabut que un ase. Li hem donat unes caixes de dades i jo he intentat contactar amb ell, però no m'agarra el telèfon. La mare que el va parir. Mira, jo m'agradaria tirar-te una mà, però ja veus com estic. No patisca, Joaquim. Ara parlarem amb Raquel a veure si ella té alguna idea. Vinga.
Adéu. I per què s'han quedat a Madrid tants dies Blai i el fill, Home, dic jo que ja que estaven ahí voldrien conèixer la capital. De tota manera, si no passa res, ui, els tenim al poble. Blaiet, tinc ganes de veure'l, I el fill també, que així encara no el coneixem. Li diuen Diego, iaio, no s'oblide. Tu, quasi l'únic que perd la memòria és el senyor alcalde. I què arribaran, amb el cotxe de línia de migdia? En el cotxe de línia, diu. Si ese només arribar a Madrid s'ha comprat un carro que pega un pet. Això és que se'l pot pagar. Collons, sembla que el teu cosí vol arribar al poble xafant fort des de primera hora, Mentre no xafe a ningú en el cotxe... Escolta, Rafael, i a tu què t'ha paregut? Amb quin ànim ve? Bé, jo l'he trobat amb ganes d'arribar i veure com està tot. Ja li he dit que amb la casa hem fet el que hem pogut. No patis, Rafael. El teu cosí sempre ha sigut de bon conformar. Segur que ve a gaudir dels diners i a passar-s'ho bé, i a oblidar-se de les coses lletges. Esperem que siga d'eixa manera. I si no, que prenc exemple. Mira Joaquim, que vol deixar-se-ho tot per a dedicar-se només a passejar a Ximet. Això quan li toque. Que tots fem cua per passejar al trastet eixe. El meu amo també deia que no volia treballar tant i no tornava a casa fins a l'hora de sopar. I fa molt de temps que se'n va anar el tio Blai a l'estranger? Massa, filla. Més del que ell haguera volgut, segur. Espente se'n va anar. I sempre ha tingut la dèria de tornar algun dia. I es pensa quedar molt de temps al poble? Dona, per diners no serà, que amb el que ha guanyat a Califòrnia pot quedar-se així a viure com un rei el temps que vulga. Tan ric és? Ara sí, les coses li han anat prou bé. Però se'n van anar amb una mà davant i l'altra darrere. Sí. Encara me'n recorda de la cara de son pare, un tio marcial que en glòria estiga, pujant al carro i plorant com un xiquet. I sa família ha tingut una vida molt fotuda. I Blai es mereix cada gallet que hagi guanyat. Qui vol un altre cafè? Si ve de les teves mans, sí. Vinga, i un altre. Bon dia, filla. Bon dia. Com estàs? Has dormit bé? Sí, per què? Per què? Perquè fas la mateixa carussa que anit quan vas arribar. És que les coses no han eixit com jo m'esperava. I això? Les meues amigues. Bé, és un dir això d'amigues. Però està tota la setmana més sola que la una. Vas anar a veure ta mare? Clar. Només arribar vaig portar-li flors. I crec que és l'única cosa que m'ha fet sentir bé a València. Quan tornem podríem anar a fer-li una visita junts. Mira, d'això volia parlar-te, pare. Ja no estic tan segura d'això de tornar a València. Sé que pot pareixer un poc estrany després de tot el que ha passat amb Robert, però tots aquests anys que he estat ací a l'Alqueria, no sé, crec que m'han canviat. No m'estranya gens. Jo també crec que estic canviant i per a bé. Ara penso en València i en la vida que feia abans i crec que si tornem se'n cauria el món damunt, filla. A mi m'agradaria quedar-me, que ens quedarem. Tu què dius? Què dic? Que en un minut ha tornat el color i l'alegria i que això de quedar-nos és el millor que podem fer. Ja vaig jo. Hola, Hola, ¿está Raquel? Sí, passa. Raquel, Hola. qué guapa. Y qué ganas tenía de verte. Ui, la meitat que jo, seguro. Bé, xiquetes, jo me'n vaig a comprar el diari. A més, el tio d'esta senyoreta tan guapa està esperant-me. Bé, vos deixa les dos en bona companyia. Au. Bueno, cuéntame. ¿Un café? Sí, gracias. ¿Qué tal por Valencia? ¿Cómo fue la boda? ¿Y qué tal? Un desastre, Aso. No han cambiado nada. Ninguna. ¿Y qué esperabas? Menudas chismosas. A la que no llevaba un vestido de yo qué sé, o la sentenciaban o le perdonaban la vida. Además, unas brujas. Solo querían saber de Robert, que por qué no había ido a la boda, que dónde estaba. Al final tuviste que contar que ya no estabais juntos. No, al final no. Al principio. Y yo no tengo que esconder nada a nadie, pero eso les faltó para empezar a recordarme. Ya, como si las viera. Que ya te lo habíamos dicho, que fue un error casarte con él. Que el tiempo les ha dado la razón, que yo siempre he sido una cabeza loca. Bla, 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 bla. ¿Cuándo te marchas? Yo en Valencia no pinto nada, Asun. ¿Quieres decir que...? Que sí, que me quedo en la Alquería.
que aquí sí que tengo amigos. Dúdalo y te doy con la cafetera en la cabeza. Estoy dispuesta a quedarme con la fábrica. ¿Tú qué crees que dirán tu padre y Jaume? ¿Qué dirán? Se les abrirá el cielo. Y más ahora con el follón que tienen allí dentro. ¿Qué les ha pasado? Pues resulta que Jaume está un poco, bueno, bastante preocupado. Porque las cosas no han ido como él esperaba. No, home, clar, què hem de fer? Si vostè ja ha pres una decisió... Adéu. Era sastre, el de Bier, que diu que ho sent molt, però que anul·lem la comanda i que ja no vol més llimonades. Caguen la mare que l'ha parit. A ella el picó dels collons. Este sastre és amic seu i estic segur que ho ha anul·lat tot perquè el desgraciat ese li ho ha demanat. Però com pot ser tan cabró? Jaume, has de tornar a parlar amb ell. Amb qui, en Picó? No, amb Matí a la Sega. Si no apanyem les coses a mi si a Bròfec, se n'anem a fer la mà. I com vols que el cridi? Si sóc jo qui va muntar este merder. Què vols, que la cague més encara o què? I el Falcó? Per què no li dius que el crida ell? A ell igual li fa més cas que don Joaquín sap parlar de negocis. Tomi, el meu sogre ja en té prou amb tot el que porta damunt. No és bon moment per anar-li amb històries. Tu em diràs què fem. Tu no pots cridar-lo, el Falcó tampoc. I Raquel, que vol deixar-se la feina. Collons, Jaume, has de fer un esforç. Faig el que puc, Tomi. Si no faig més és perquè no sé comportar tot això. Cadascú sap del que sap. I jo sé de la pilota i de la terra, però no dels negocis. Jaume, que així se'n va tot per l'aire i Tonet i jo ens quedem sense feina. Està bé, ho intentaré. Però deixa'm pensar com collons puc entrar-li. Igual fent-li una oferta millor, jo què sé. Bé, vaig a fer les comandes. En acabant m'ho contes. Ja ho és. No me ho explique, Diego. Si les terres són les mateixes que quan me'n vaig anar. Sí, pare. Tot canvia. Però suposa que el poble continuarà estant al mateix lloc. Són les carreteres, fill. Això abans era un camí de pedra. Me'n recorda com si fora ahir. I ara mira com està. Clar. Per això s'hem perdut. Collons, el temps no passa debades, no? I tant. Si continuem pegant voltes, haurem de fer nit en esta carretera tan bonica. Llàstima. M'haguera agradat conèixer a la família abans de demà. Sí, pare, perdona, ja sé que no t'agrada gens. Però si m'hagueres deixat preguntar en el poble que acabem de passar, ja hauríem arribat i estaríem fent-nos una cerveseta. Espera un moment. Eixa torre? És la torre de Valderreu! Eixe poble està a 2 passes de l'Alqueria. Diego, puja al cotxe que en un moment estem allà. Ja va, que tampoc crec que el poble es moga, si arriben 2 minuts més tard. Escolta'm, fill, només et demano una cosa. Canvia eixa cara de pomes agres i sigues agradable en tot el món, especialment en la família. Entesos? Sí, pare. Perfecte. No, Blascos, jo no poso en dubte que no siga com tu dius. El que jo dic és que no m'ho explique. Com? No, home, no, a quin sant? Jo no tinc constància d'aquesta extracció. Sí, serà millor que ho mirem junts. Mira, vaig ara mateix. ¿Qué pasa, Joaquín? ¿Con quién hablabas? Con Blasco, el director del banco, que ya ha vuelto de viaje. Pues por tu cara poco bueno te ha dicho. Sí, poco. ¿Te acuerdas que antes de irme de viaje te dije que las cuentas no me cuadraban? Sí, claro. ¿Y qué te ha contado Blasco? Pues que ha habido una extracción importante de dinero de nuestras cuentas. Y no me lo explico. Bueno, igual es un error. Puede que se hayan equivocado. No. Blasco supervisa personalmente todos los movimientos importantes y aún más los míos. Es muy meticuloso. ¿Y quién crees tú que puede haber sacado ese dinero? No sé, tengo una sospecha, pero quiero asegurarme. Mira, me voy a Valderreu a revisarlo todo personalmente. No me esperes para comer. Llámame si sabes algo, por favor. Quantes barres m'has dit? Ai, xica, sembla que t'han posat una pebrera al cul, eh? Les mateixes que ahir. Deixa d'endevinalles, romancera. Quantes barres vols? 12. 10 per al bar i 2 per a Cas Falcó. 12? No sé si en tindré prou. Sí, si en tindràs prou, mira-ho bé. Ja mire, ja, no veus que estic mirant? Sí, 4. Sembla que no et para gens bé atendre la botiga. És que no em para bé, és que em mareges. Ja veuràs, com abans d'acabar amb tu, sona la centraleta. Nace el pa. Què més vols? Que em contes si has parlat amb Blanca.
I si se sap alguna cosa de Conxeta? Avui no ha cridat. Ah, no? A veure si toca per a dir-me que Conxeta està millor i que torna. Que jo no puc tirar-me així tot el dia. Per què estàs tan picallosa? Què ha passat avui? Que venen Blai i el seu fill al poble. I no tinc res preparat. Xica, és que portes una de visites, que no hi ha qui s'aclarisca. La nebodeta, el cosí, la nebodeta... No ho diràs per a Nitin? Si no arriba a ser per la xiqueta, a bones hores acabe jo de fer la casa dels americans. I com està la xiqueta? Bé, ara a mi em fa un poquet de llàstima. Ui, llàstima, per què? Perquè no hi ha ningú de la seva edat al poble i es passa el dia treballant. I ara que estic jo ací, està més sola que l'ermità. Mira, quan passa el cacau de les visites i jo tinga un dia, me l'emporte a Valderreu a veure una pel·lícula. Vols? Ja, tia, bon dia, Empar. Bon dia. Venia a comprar ous, que s'han acabat i em fan falta per a fer el dinar. Què t'estava dient? Això m'agradaria saber a mi. Què li estaves dient? Res, que eres més bonica que les pessetes i que treballes més que una colla de llauraors. Els sous? Els sous? On hauré deixat jo els sous? No hi ha nous, Anitin. No ha passat el repartidor. Hauràs de canviar el dinar, filla. Ah, no. Vine-te'n amb mi al bar, que allí tenim ous per a donar i vendre. Sí? Sí. Els agafa del bar, tia? Sí, filla. Gràcies, Empar. De res, botiguera. La centraleta. Ai. Això és un no parar. Mare. Anem-nos-en abans que torni i la paguem nosaltres. Va. Centraleta, l'alqueria blanca, digue'm. Digue'm? Ai, collins, és que no he apretat el botonet. Centraleta, l'alqueria blanca, qui és? Dora, sóc jo, Blanca. Blanca, com estàs? Jo bé, però per així seguís tot igual. I l'accident? Se sap alguna cosa? Encara res. Ningú no s'explica com va començar l'incendi. I Conxeta, com està? Ben fotuda, la pobra. Però ella de moment estan vivint en casa mare. I Matia ja la coneixes. Ei, no dies que era tan simpàtica? Ui, sí, quan vol, que quan no és més pudenta que un camp de cebes. I damunt, es veu que no pot veure a Pere i es passa tot el dia marmolant. I la pobra Conxeta no sabia ni què fer-se. I la Conineta? Ai, Doreta, l'hauries de veure tot el dia fent-me festes més bonica. Si no fora per ella, jo crec que la meva cosina ja s'haguera tirat pel barranc. Mare de Déu, senyor. I tu li veus apanyo la cosa? Mal apanyo. Pere i Conxeta no sé què faran. És que s'han quedat sense res, Dora. Sense res. Com si hagueren de començar des del principi. Ai, xica, no sé què dir-te. Escolta, i per ahir com va tot? Hi ha molt de bollita a la botiga? Per això no patisques. Quasi va tot rodat. Tomàs et tira una maneta, no? Quan pot, que en la fàbrica també ho tenen agre. Tu saps quan tornaràs? Ai, filla, no t'ho sé dir encara, la veritat. Només m'agradaria que no s'allargara massa la cosa. Fes-li un beset molt fort a Tomàs de la meva part, eh? Sí, tranquil·la, que ja ens apanyarem. Tu el que has de fer és ocupar-te de Conxeta i la filla. Sí, això faig. Escolta, i tu no cal fes el cap, eh? Si no pots atendre la centraleta, la deixes que soni i au. Bé, dona els besets a Conxeta i a la Conina. Vinga, de la teua part. Un beset. Un altre, reina. Ai. ¿Lo ves? ¿Qué te decía? Mira los libros como si estuvieran escritos en chino. Ya lo veo, ya. Bon dia, senyor contable. Què, ja no saludes les amigues o què? Bon dia, Raquel, que guapa estàs. Gràcies. Com ha anat per València? Ui, d'allò més bé. A puntet estava d'anar a fer-te una visita. Necessito que parlem de la fàbrica, Raquel. Ja m'ha contat Asun alguna cosa del que ha passat amb Picó. És que amb eixe home no es pot parlar entrellat. Ara no només està de punt amb mi, és que va dient-li als altres clients que deixen de comprar-nos. Això ha fet? Però serà... I jo estava així intentant de veure per on tirar-li mà, però... Tranquilo, cariño, que ha vuelto tu ángel de la guarda. Así que hazle sitio y déjale la silla a la jefa. Com? De veres? Que sí, Borinot, que he tornat per a quedar-me. Això sí, si a tu i a don Joaquim vos sembla bé, clar. Dona! Vine així, Raqueleta. Ai, gràcies, vaig a matar-la. En cap marejaré i me n'hauré d'anar a casa. Ah, no, d'això res. Au, a la taula, a apanyar este cacau. Que l'he muntada, però ben muntada, Raquel. Ai, no te tires totes les culpes, que eixe Picó és de Castanyola. Robert ja va tindre més d'un amb ell. Jaume, quin desastre tens així. A
A mi és que m'agraden són el duo dinàmico. Però Manolo, que Ramon pareix una sardina empaquetada. Però a veure, tu t'agrada com canten o només a les fotos? Ai, les dos coses, figa. Jo preferís que el Bruno Lomas, que té més veu. Bruno Lomas canta cançons del duo dinàmico. No ho sabies? No. Bon dia, senyoretes. En part, si no has de tornar a Cal Falcó, podries tirar-me una maneta a la cuina. Ja està la sòcia manant. Veig a saber si li poses mitja dotzena d'ous a nitín, que en la botiga no quedaven. Ja vaig jo. Està pa aquí quan sona el telèfon i és com un llamp. Ah, mitja dotzena tindràs prou, no? Clar, són només pel dinar d'avui. Qui era? El de la tonyina. Que si encara ens quedava, us importava més. Li encomanat 3 pots dels grans. Mala tonyina és ixe. Si no fora perquè el bigot li tapa mitja cara. Esta sí que és bona. Saps què passa? Que està esperant que la cride Kiko. No, jo no estic esperant que em cride ningú. Kiko és el teu nòvio? No, jo no tinc nòvio. Kiko és un amic i ja està. La que sí que en té és Paqui. I ella sí que estava esperant que la cridara. Per això se li ha quedat eixa cara de pansa. Ai, quina cara de pansa. Ai. És que té el mustio de Ferri. Uns dies fora i, clar, el troba a faltar, com és l'alegria de la huerta, el pobre. Oi, serà el que siga, però té una feina normal. No com el Kiko, que es passa tot el dia amunt i avall fent fotos, i quan més lluny, millor. El millor és no tindre novio. Com més sola, més ampla. Oi? Tu has tingut nòvia, Nitín? Ui, jo estava de Nitín, que ja no sóc una xiqueta. Dieu-me Anna. Anna. I no, novio no n'he tingut. Ni ganes. I això per què? Perquè em vaig avorrir. Per ara no m'haveis parlar d'això. Em poseu els ous o què? No, si encara ens donarà lliçons la xiqueta. Ai, l'experta. Senyor Picó? Hola, bon dia. Soc Raquel Cunyat, de la fàbrica de llimonades de l'Alqueria Blanca. No, no sóc la secretària. Sóc la gerent. No, Robert Sanchís ja no treballa amb nosaltres. Ara el negoci el porto jo. Sí, té vostè tota la raó. I se Jaume el va parlar a vostè d'una manera totalment improcedent. Per això vull que sàpiga que el vaig despatxar immediatament. Sí, Jaume Sanchís ja no treballa amb nosaltres. Escolte, estic segura que podem fer-li una oferta molt millor que la que li han fet. Vostè només deixem presentar-li la nostra proposta. Esta vesprada? Clar que puc. I torne a demanar-li disculpes, eh? Sí, d'ara endavant, tot el que vulga m'ho diu a mi directament. Molt bé, senyor Picó. Fins esta vesprada. Adeu. S'ha baixat del burro? Ja veurem esta vesprada. De moment he hagut de despatxar-te, Jaume. Amb que eixe ruc no et torna a veure el pèl, prou. Ahora lo que tenemos que hacer es pensar una buena oferta. Exacto. I embolicar-li-ho bé, que de perdre diners, res de res. Ai, si no fora per vostè, Anselmo, no sé com me les apanyaria jo amb la fotracada de documents que s'han acumulat a l'Ajuntament. Per a què estan els amics? Si ben a gust que ho faig. Quan de mal ens ha fet el deshonrat de Lluís i com ha fotut la seva família, eh? Mira, don Miquel, del seu nebot, si no li importa, jo preferiria no parlar. Té raó. I Raquel ja ha tornat de València? Anit mateix va vindre. I decidida a quedar-se al poble almenys durant un temps. Això vol dir que haurà d'aguantar-me un poc més vostè a l'Ajuntament. A l'Ajuntament i a la partideta. Clarament, a la partideta. M'alegre molt, Anselmo. M'alegre molt. Don Miquel Camp! Collons, quina manera de conduir. Però, home... Redeu que per poquet m'envia vostè a l'Hortet dels Callats. Sí, don Miquel. Té vostè el geni pudent de sempre? Que no se'n recorda de mi? No. Soc Blai. Blai Sanchís. Collons, Blai. Home, si te'n vas anar d'ací del poble quan eres un pipiolo. Com me n'havia de recordar? M'alegre de veure't, home. Jo també m'alegre, don Miquel. Mira, et presenta don Anselmo Cunyat, un amic. És Blai Sanchís, el cosí de Rafael que estàvem esperant. Ja, molt de gust. Igualment, encantat. Encara me'n recorde quan es renyia vostè per fer gamberrades. I què? Què és el que fa ara, don Miquel? Home, ara sóc l'alcalde d'este poble. Jo, l'alcalde, ni més ni menys. Bon alcalde haurà de ser. No, don Anselmo? Que el poble ha millorat molt des que se'n va manar. Ja ho pot dir, Blai. Com don Miquel no hi ha ningú,
Voleu fer el favor de callar els dos que m'esteu afrontant, collons? Este és Diego, el meu menut. Don Miquel, alcalde de l'Alqueria. Redeu el menut. I don Anselmo, un amic seu. Molt de gust. Molt de gust. Dic jo que te'n recordaràs de ta casa, no? O vols que t'acompanyi? Clar que me'n recorde. Però abans volem passar per cal meu cosí, que en mull de ganes de veure'ls. Ben fet que faràs, perquè ell i Dora vaja feinada que s'han pegat per tal que estiguéreu a gust. Per això vull agrair-lo seu i donar-los un abraç. No veig el moment de tirar-me Rafael a la cara. En eixe cas, Blai, Diego... Senyors, pugem al cotxe, fill? Adéu. Adéu. Espera que esta visita no es porti massa mal de caps. Mal de caps? Què diu això, don Miquel? Au, Anselmo, anem a la botiga per eixes còpies? Val. Que no estan corcades, xorrita. Que estan noves i ben noves. Si se'n trobes alguna corcada, me la tornes en pau. Hola, bon dia. Bon dia, Dora. Què? Les dones, com sempre, donant la matraca. Ja veu, don Miquel, no hi ha manera. Bon dia, Anselmo. Bon dia, Dora. Què? A fer eixes coques de sardineta que tant els agraden o només a fer-me una visita? Les dos coses, reina. Vinga, posa'ns dos coquetes. Pues no ne tinc, ja no en queden. Les últimes se les endú la rutlla. A veure, posa'ns coca de tomaca. Així pareix que no sóc l'únic que perd la memòria, eh? Que no, don Miquel, és que tinc el cap en un altre lloc, que avui arriba el cosí de Rafael i el seu fill. El cosí de Rafael? Blai. Precisament ara acabem de creuar-nos amb ells. Sí. I ha dit que pegava cap a ta casa. I m'ho diu ara? Me'n vaig corrent. Vaig a dir-li a Tomi que es faci càrrec. I les coques de tomaca, què? Agafen el que vulguin i tant que han de portar, ja m'ho pagaran en acabant. Molt bé. Au. Així no? Una miqueta més. Tio, un poc més i claves el clau al sostre. Va, no renegues tant que pareixes la tia Dora. Ai. Així ningú pensa deixar la faena i vindre a donar-me un abraç? Blai! Collons, vine ací! Vine ací, home. Hola, soc Diego, el fill de mon pare. Normal. Jo sóc Anna, neboda de Matia Dora. Ja sabem qui eres, xiqueta. Que Rafael ja es va dir per telèfon que estaves vivint així. Vine ací, templat. Tio Rafael. Blaiet, me cague en la Marçala. Tio Pep. Deshonrat. Xe, me cague en tot. Este serà el teu fill, no? Com està, tio? Au, entrem, que estareu cansats de tant de viatge. Home, Rafaelet, tu diràs, de Califòrnia a l'Alqueria. Portem una cabassada de temps viatjant. Sí, però amb el seu parat a Madrid, eh? Laia! Ai, quines ganes tenia de veure't. Ai, estàs igual. Igual, però amb 30 anys més, Toreta. Sí que estàs guapíssima, tal qual com jo recordava. Va, per més floretes que li tires, ja saps a qui va triar el remat. Mira este. I ell es va quedar amb la més guapa del poble. Tu has de ser Diego? Deixa'm que et veja. Ai, cagaita sa mare. La mateixa careta de Lolita. Va, cap a dins. Anem. Vinga. Va. Hola, Teresa. Hola. Com està el meu reiet? ¿Cómo ha ido todo? No muy bien, por lo que veo. ¿Qué te ha dicho Blasco? Me ha confirmado lo que sospechaba. El que sacó el dinero de las cuentas fue Lluís. He visto su firma en los talones. ¿Cómo ha podido? Lo que nos faltaba. Si fue capaz de enviarnos a la cárcel, ¿qué otra cosa se podía esperar de él? He sido un imbécil, Teresa. Pero algo se podrá hacer, ¿no?
Blasco dice que si quiero puedo denunciarlo. Pues se le denuncia y así que vayan a por él. No, no. ¿Cómo que no? ¿Por qué? No quiero meter otra vez de por medio a don Anselmo. Y mientras ese pájaro en libertad con tu dinero. Qué poca vergüenza. ¿Y ha sido mucho dinero? ¿Vas a tener problemas con el banco? Un buen pellizco. Pero no creo que llegue la sangre al río. Blasco dice que me respaldan, al menos hasta que tengamos las cosechas de patatas y lechugas. ¿Y la de nísperos? Sí, pero esos aún tardarán. De todos modos, no hay de qué preocuparse. En peores nos hemos visto y siempre hemos salido. Lo que tú digas. ¿Te apetece tomar algo? Sí, gracias. Si no te importa, me sentaría bien una copa de coñac. I tu vine ací a jugar amb el iaio i deixa estar un poc a la tía, ¿eh? ¿Qué es eso, Chimet? El tío Blay es de la misma quinta que mi padre, solo que unas 50 veces más rico. Se te ve contento, ¿eh? Raquel te ha dado una buena noticia. La verdad es que sí. Ya verás cómo pronto empiezo a ganar dinero con la pilota y tendremos nuestra propia casa. Y mientras tanto ayuda a mi padre con la pedrera. Qué buena falta le hace. Y no vas a trabajar en la fábrica. Y con mi padre. ¿Qué te pasa, Kilometa? ¿Te has puesto muy seria? Estaba pensando que... Va, nada. ¿Qué te pasa? Que cuando empieces a jugar partidas, viajarás mucho. Y yo lo pasé muy mal cuando te fuiste a Miami. Pero ahora no me voy a marchar ni a Miami ni a ningún sitio. A lo mejor un día o dos, y la partida es lejos, pero poco más. Pero la pilota... La pilota no tiene nada que ver con lo que viste en Miami. Aquí no hay cubanas, ni ron. Ni Ugalde. Pero en Miami no te dejaba solo ni un segundo. ¿Me prometes que no cambiará nada? Te lo juro, nunca más. Nada volverá a separarnos, Colometa. Este vi és de la nostra bodega. Sanchís e hijos. Ei, Sanchís! Un vi collonut, Rafael. De la vall de Napa, amb això està tot dit. I amb un buquet que és difícil trobar en altres llocs del món. Allà diuen que els fan a la Rioja són millors, però què va? No tenen ni punt de comparació. Està bo, Blayet. No sé si serà d'eixa vall que dius tu o què, però molt bo. Si és de veres, té un sabor especial. I dius que este vi el fas tu? Home, jo personalment no, que per això tinc més de 200 operaris treballant per a mi. Collons. Bé, vull dir, per a nosaltres. I tu seràs un d'eixos 200, no, diguet? Jo fa algun temps que no treballo per a mon pare. Per què ha estat estudiant? Per a enginyer agrònom. Perit, pare. Bé, perit, el que siga. I els meus nebots, Jaume i Robert, que no volen vindre a veure son tio o què? Jaume està solucionant els temes de la feina. I Robert... Robert està fora. Ja t'ho contaré en acabant. I què deies del vi? Blayet, a mi el que m'agradaria saber és com és que t'has deixat aquella bodegota per vindre a este poblet? Perquè este poblet, tio Pep, és el meu poblet. I ja anava sent hora que el meu Diego el coneguera. És de veres. Tenia moltes ganes de veure on va néixer mon pare. La terra tira, tio Pep. A més, que ara les coses van molt bé per allà. Encara queden uns mesos per a la collita. I era el moment ideal per fer este viatge. I que a la bodega s'ha quedat Vicent. Veritat, pare? Exacte. He deixat encarregat de la bodega al major. I no pot estar en millors mans. I com està Vicent? De primera. M'ha sigut un home con cal. Està casat i té 2 fills. I treballa. Només vos diré una cosa, però no li ho conteu a ningú, eh? Crec que la bodega funciona millor quan la porta ell que quan la porta jo. No pot ser. On vas, fill? A fumar-me un cigarret i fora. Podies esperar un poc, no? Que acabem d'arribar. Sí, a mi també m'ha vellit la fresca i un cigarret. Clar, si este xicot em vol convidar a un d'aixòs cigarrets americans que porta. Clar que sí, tio, anem. Au. Sí, i des de quan fan vi a Califòrnia, Blai? A Califòrnia? Des que van arribar els espanyols. Allà pel 1700 i pico, un frare, Junípero Serra, va plantar la primera vinya. No fotes. Sí, senyor. A la missió San Diego d'Alcalá. Curiós retorns. Així té, tio, un americà.
Va, porta. Cada que so per a mi, ni un ote. Ja et fumaràs un caliquenyet dels meus i veuràs el que és fumar. Escolta, em pareix molt bé que vulguis conèixer d'on ve la teva família. Parles molt bé el valencià per a vindre d'allà. Allà d'on Cristo perdé l'espardenya. Home, mon pare a casa no deixa que parlem en una altra llengua. Ja ha vist que per a ell les arrels són molt importants. I per a tu no? Home, jo les arrels les tinc allà, tio, però sense desmereixer res. D'allò a l'alqueria... Escolta, Diego, que així serem un grapaer de gent, però com si fórem 1 milió. Bon dia, iaio. Mira, ja està així la família. Tu eres Diego? I tu has de ser Jaume. Com estàs? Bé, home, bé, de categoria. Asun, la meva dona. Encantat, Asun. Encantada. Fotre, Diego, tens maneres de marquès. Va, passem dins, que el tio Blai està desitjant conèixer-vos. Vinga, va. Au. Bon dia. Bon dia a tot el món. Jaume? Tu no ets Jaume? Blai. Ja. Però si t'has fet un samarro de 2 metres, Si eres tan templat com el meu Vicent. Jo que pensava que series un tap de bassa com ton pare. Mira qui parla, el Micalet de la Seu. Asun, la meva dona. Hola, Hola, Asun. encantada. Ja m'havien dit que el meu nebot s'havia casat amb la xicona més guapa del poble, però una altra vegada m'han enganyat. S'ha casat amb la dona més guapa de tota la província. Va, deixeu-vos de romansos i floritures. Tot el món a taula, que anem a dinar. Tu has un ahí, a mi ladito. On està el meu net, el Ximet? Volia que Blai i Diego el coneguerem. S'ha quedat amb Joaquim, pare, el meu sogre, perquè nosaltres poguérem dinar tranquils. Joaquim? Quin Joaquim? Joaquín Falcó, mi padre. El otro yayo de Chimet. Vaja, no ho sabia. No m'havies dit res, Rafael. Tens un net, Sanchís Falcó. Filla, ve l'arròs o què? Sí. Encara em desmallaré de fam. Què? Sí, que bo. Quina oloreta que fa. Vinga. Sempre. Dinar no faltarà mai. Au, tia Carrilla, saluda el seu home de la meua part. Com va, Tommy? Ui, així, veient desfilar les Maries del poble. Què vols de berenar, va? I convida Blanca. Res, que no tinc gana. Ui, que tens febre o què? Va, uns segoners d'ametla, que estan boníssims. No, de veres. Escolta, i on has estat? Este matí has passat per la fàbrica com un llamp i en tot el dia no has vingut a veure'm. Com tu has vingut a la botiga, a mi m'ha tocat acabar de repartir les comandes, tio collons. Bé, i com ha anat? Bé. Què passa, Tonet? Que parles menys que paga la muda. El colló és pandereta, i què vols? La fàbrica sense amo i tu ven els rosquilletes. Però com que sense amo? Arre d'ell. Que tu no has estat a la fàbrica en tot el dia. I què? Que Raquel ha tornat, collons. Ja sé que ha tornat de València, m'ho ha dit don Anselmo. Que no fa, va, que ha tornat a la fàbrica per a quedar-se. De veres? I tant. Ja ha parlat amb Picó. Ara mateix estarà a punt de veure'l. Li porta una nova oferta i si la cosa és com toca, recuperarem els clients. Segur que Picó traga que Raquelet és un encant. Vinga, va, posa'n 6 o 7 ròssegos, va. O una dotzena millor. Sí, vai. Així és la casa, Blai. Rafael, Anitín i jo hem fet tot el que hem pogut. Ja m'agradaria poder haver-li dedicat més hores. Però com ha sigut escopeta de lladre... Gràcies. Moltes gràcies. Millor no podia estar... Està com jo la recordava. Està tot molt bé, de veres. Diego, fill, vine. Mira, esta és la casa on va néixer el iaio i on va néixer el pare. Què et sembla? Està molt bé, pare. Blai, ara veuràs una cosa que segur que t'agradarà. Vine, vine. A veure... Mira. Me cago en la mare que va. Si estos son tú y yo, Rafael. Pero si no saben ni 2 pams del terra. Ei, mira. Sí. El dia que se n'anaren a la mili. Mira, quines caretes de panolis. Mira, pare, en esta estan els iaios, no? A veure.
Rafael i jo peguem, que voldreu instal·lar-vos tranquil·lament. No, això anar acabant. Ara vos convida a tots al bar. I no em digueu que no, que la feina que heu fet es mereix això i molt més. El bar ha canviat molt, no el reconeixeràs. El bar pot ser no, però el que vull veure jo és la gent. Què va ser del tio Paco? Ja, el tio Paco se n'hagué d'anar a la ciutat, com molts altres, quan encara no havien trobat l'aigua. Es van viure temps fotuts, cosí. A mi m'ho diràs. D'este poble sempre se n'ha anat la gent, collons. No es deixaren una altra eixida. Ja va, au al bar a fer-nos un herberet, que és una de les coses que porta 30 anys trobant a faltar. I vos deixa els homes. Me'n vaig a casa, que la pobra ni tinc la deixada amb tota l'escura. Vinga, adéu. A mi m'agradaria pegar una volteta pel poble. M'acompanyes, cosí? Clar que sí. I de pas t'ensenya la fàbrica de llimonades. Que no veniu nosaltres, Deixa la joventut que vaig a coneguent-se. Vinga, tots cap a fora. Així que Lluís, no? Quin deshonrat. Va treure els diners del compte el mateix dia que el van fer signar la carta de confessió. Collons, l'espavilat este. Quina decepció més gran, Joaquim. Es veu que em va furtar eixos duros per a poder a fugir amb la butxaca ben plena. Penses denunciar-lo? Es van dur molts cacaus? Home, no m'ha arruïnat, però un bon grapat de duros sí que s'han portat. Però va, parlem d'una altra cosa. Has sabut que el cosí de Rafael ha tornat de Califòrnia? Collons, si ho he sabut. Una mica més hinxafa el tío Melcochás y sí que s'ha dut d'allí el tío animal. Asun ha estado comiendo con ellos en casa de Dora. Y dice que él y su hijo son encantadores. Sí, ja veurem quantes dura l'encant. ¿Pero qué pasa, Joaquín? ¿Por qué dices eso? Tranquil, home, que el temps ho cura tot. Amb mi, a banda d'intentar xafar-me amb el seu cotxe, ha estat molt simpàtic. Sí, perquè tu no tingueres tractes amb ells. Perdonadme, pero no entiendo nada. El padre de Blay, Marcial, y yo tuvimos problemas con los negocios. Pero eso fue hace mucho tiempo. Ahora no creo que haya motivos de preocupación. No, si el poble és ben bonic, però no crec que es queden massa temps. Acabes d'arribar i ja te'n vols anar? A més que no sé ben bé què faig així. Mon pare que es va encabotar i no volia viatjar a soles. T'has deixat feina a Califòrnia? Què estàs fent? Estudiar. Bé, ara no hi ha classes. Però en lloc de pegar-me unes bones vacances, així estic. Ho dius com si t'hagueren dut a la foguera. I escolta, ton pare no t'ha agafat per això de la bodega o què? No, què va. Ja té el meu germà Vicent, que no hi ha millor fill al món. Si mon pare badalla, jo obri 2 pas de boca. Sempre fa el que diu mon pare. I sense xistar. Però atem-me, Jaume. Així a banda del bar dic jo que hi haurà algun lloc per a divertir-se, no? Home, això no és Hollywood, digo. Al poble del costat, a Valderreu, hi ha un cine i un ball, però poc més. Collos, quin panorama. Tranquil, home, que així també sabem passar-ho bé, ja veuràs. A què li dius tu passar-ho bé? Vores 3 mosqueteros? El mateix que tu, supose, que encara que estigui casat no vol dir que no me'n recorde. Per la contornada hi ha xiques guapes i llocs on fer-se una copa. I si no t'agrada, te'n vas a València o Alacant, que tampoc està massa lluny. Crec que ja ens anem entenent. Cosí. Au, va, romancer, tira la fàbrica. Així és, Paqui, no? Sí. Quasi tot un dia dalt l'avió per arribar de Sant Diego a Madrid. Ui, tot un dia volant. Acabaríeu marejats. Ui, com una tonyina, filla. Anem a la taula mentre arriba la gent. Escolta, Rafael, això que m'has contat de Robert, de veres que ho sent molt. Allà no es pot fer res, Blai. La putada és Dora, ja la coneixes. No se lleva del cap. Ella vol molt, gràcies. A la Nora. Bé, tots la volem. Raquel va a un Potosí. Va, conta'm més del poble. M'has dit que heu muntat una cooperativa, no? Ja fa anys que decidirem unir-nos per traure un millor preu a la collita, sí. Ja. I per plantar-li cara al falcó, supose. Abans que se vos menjara pels garrons, no? Joaquim ja no és el d'abans, ai.
Redeu, Rafael. No, també, les coses han canviat molt últimament. Tu sí que has canviat, cosí. Mai m'haguera imaginat que em sentiria parlar així del Falcó. És un altre, creu-me, ja ho veuràs. I les famílies amb la boda dels xicons s'han apropat. Ja veig, ja. Però qui naix Falcó mai es fa teuladí. Va, deixa córrer, Rai. Has estat fora molt de temps. Ara disfruta dels teus diners i del teu fill. El meu fill. Sí, pareix un bon xic, no? Sí que ho pareix, sí. Però per a vol altre. Este viatge l'hem fet per ell, per Diego. No saps la vida que porta a Califòrnia, Rafael. Què dius? Que este l'endrece jo encara que siga amb una branca de garrofera. Allà té uns amics que me l'estan llançant a pedre. Estar així li vindrà molt bé, estic segur. Cosí, no saps com me n'alegre d'haver vingut. Jo també m'alegré de tornar a tindre't al meu costat. Vinga, salut. Salut. I escolta, Paqui, convida a tots els que vulguem veure. Molt bé. ¿Y Miquel? ¿Se ha ido solo a la partida? No, es que antes tenía que pasar por el ayuntamiento y a mí me apetecía ver a Chimet antes de salir. Me parece que el abuelo está empezando a chochear. ¿Has hablado con Asun? ¿De qué? ¿Pasa algo? No, nada. Es que me ha comentado que ella y Jaume quieren buscar casa en el pueblo para cuando él gane dinero. Ya, es ley de vida, supongo. Los hijos tienen que volar. Pero que no vuelen muy lejos, ¿verdad? Con que se queden en el pueblo me conformo. Ahora que no sé si Jaume ganará suficiente dinero como para comprar una casa. Ay, déjalos que se ilusionen. La ilusión es lo que une a las parejas. Tienes razón. Además, Jaume es un buen pilotari y tiene ambición. Seguro que le irá muy bien. Eso. Y ahora que Raquel ha decidido quedarse, está mucho más alegre. Parece otro. Chimet! Mírame el diario. Vine que mengi esa pancheta tan barata. Doña Teresa, que Chimet ya ha merendado. Y si le parece, me lo llevo a dar una vuelta, que hace muy buen día. Jolines. Este niño pasea más que un santo en andas. Pero si quieres, llévatelo. Muy bien. Pues en un momentito nos vamos. ¿Te ha llamado? ¿Quién? Ah, Kiko. A mí me da igual que me llame o no. O sea, que no te ha llamado. A veure el cotxe? Que si juga al teu cosí, Jaume és el millor pilotari del món. Que encara no has vist la foto. Encara no hem passat pel bar, Tonet, i no sigues exagerat. Recollós pandereta exagerat, diu. Atén, Diego, en el bar està penjada una foto que li van traure a Miami, en Amèrica. D'allí d'on eres tu? Home, entre Califòrnia i Miami caben 3 o 4 paules com este. Da igual. El cas és que a Miami no hi hagué pilotari que li guanyara una partida. Bo, un mexicà, no, Jaume? No m'havies dit que eres un figura de l'esport. Ni figura ni lleig. Tu a este no li fas escàs, que és un bocut. Hem de fer engui prou. Des de quan jugues? Ja fa molt temps, ja. Ni me'n recorde. Primer d'entrenar, aprendre amb el iaio. El tio Pep en sap de pilota? El tio Pep, cabassades, més que el Rebollet i el genovès, un que està començant, que diuen que és mal. Gràcies al iaio vaig començar a jugar. Bé, i després, ja ho saps, vaig acabar a Miami. La pròxima partida que jugues no me la perd per res del món. Ja està, home. Escolta, Raquel està dins? No, deu estar a puntet d'arribar. Molt bé. Diego, passem i esperem allí. Vinga, fins ara. I així tens el despatx. No saps les ganes que tinc de no tornar a xafar-lo, Diego. No m'estranya. Que això d'estar fent comptes de caixes de llimonades... Esta és la teua taula? Afortunadament no. Crec que aquesta taula ja té ama. Que bé que has tornat, Raquel. Et presento el meu cosí, Diego. Molt de gust. Com estàs? L'americà, no? Acabo d'arribar. Sí, fa unes hores. Hem dinat i hem pegat una volteta pel poble. I què? T'ha agradat el que has vist? No tant com el que estic veient ara. Bé, no li fas escàs, que és americà, i els americans ja se sap. Sí, que es creuen els amos del món, no? Com va anar d'en Picó? Bé, li he fet la proposta que hem pensat este matí i... I què, va? Conta'm. Que li baixem el preu de les llimonades i es compromet a fer comandes més grosses. Però prou més grosses. I a deixar de donar-li la barrila als altres clients. O sigui, que a la llarga guanyar més diners, no? Exacte. Pico guanya, nosaltres guanyem, negoci redó per a tots. I s'ha posat molt gallet? Va, al principi, però al remat ha acabat convidant-me al bar, no deixa de tirar-me flors. No és d'estranyar. Això de tirar-te flors, vull dir. Els homes, que sou més simples que una botitxa. Collo, Jaume. Ja ves per què vols pegar a fugir cap als trinquets? Ah, sí? I tant. Jo tampoc no m'ho pensaria.
Allí qui tira tralla és la pilota. I prou. Colla, Jaume, sembla que el teu cosí m'ha agarrat por. Ah, no sé, el Xabrà. Jo l'acabo de conèixer. T'ha agarrat por, tens raó. Està clar que estàs ben calats als homes i que no et valen les floretes. Ni les parauletes. Pren nota. Bé, Raquel, nosaltres et deixem, que segur que voldràs treballar. Ciao, Diego. Quan tu digues. Raquel, encantada d'haver-te conegut. Ah, i tingues per segur que mai no es regalaré floretes. Què tal unes passades grima? Ale, tireu, que Jaume té raó, que el Ramat no faré res. Bé, Blai, si vols podem anar a la pedrera i veus les terres abans que es faci de nit. Per mi encantat. A més, que l'herberet eixirà cabut i em vindrà bé estirar un poc les cames. Això és veritat. Què, Joaquim? Ha fet la partideta? Ei, a veure. Te'n recordes de Blai, el meu cosí? Clar, home, que me'n recorde, encara que ha passat molt de temps. Com estàs, Blai? Bé, prou bé. Acabades d'arribar i veient tots els canvis. Has tingut bon viatge? Tranquil, sí. Ja m'ha comentat Rafael que t'ha anat tot molt bé per allà, per Califòrnia. Molt millor del que es podia esperar. Ja veus, Joaquim, vam eixir del poble sense res, arruïnats, com els més miserables. I ara tinc una de les majors bodegues de Califòrnia. M'alegre molt, Blai. Què, Rafael? Encara tens ganes d'ensenyar-me la pedrera? Ah, sí, home, clar. Bé, Joaquim, nosaltres fem marxar. Aneu, aneu. Adéu. Va, Blai, ja es veurem i continuarem xerrant. Clar que es veurem. Pots estar segur. Aquesta xicona m'ha impressionat, Jaume. Té uns ulls i un caràcter que... Qui, Raquel? Sí, l'ama de la fàbrica. És preciosa i té un caràcter com a mi m'agrada fort, però en sentit de l'humor. L'ama de la fàbrica, no? Sí, això he dit, que era l'ama, no? L'ama. I la dona del meu germà, Diego, la meva cunyada. Collons. Està cadatxer, però de dalt a baix. Vaig a disculpar-me. Sí, ja va. I Jaume, però per què m'ha deixat parlar-li d'aquesta manera? Home, en el fons ha sigut divertit. Sobretot allò de que els americans vos cregueu els amos del món. Tu també eres un poc cabrón, no, cosí? Veges. I on està Robert, si es pot saber? No crec que deixi una dona així molt de temps, ja deixo dir que estava fora, no? Robert està a França. Se'n va anar fa unes setmanes. A França? Au, va, tira, t'ensenya el llac de l'Encantar i te conte. Esta terra, Rafael. No hi ha en el món una terra com esta. I més ara, amb aigua per regar sense patir. Una benedicció. El meu sogre i jo estem pensant si canviem de cultius, fer com han fet molts. Horta, no? Sí, de moment sí, més endavant després. Estem pegant-li voltes. Fareu molt bé. Aquestes terres cal treure-les profit. Sí. Allà dalt també tenim bona terra, saps? Bona per a les vinyes. Encara aquesta també serviria per a fer vinyes. Per ací hi haurà alguna bodega, no? Home, n'hi ha algunes dins del terme. No estan massa lluny. Per què ho dius? Mira, Rafael, a tu puc i vull dir-te la veritat. No hem vingut per una temporadeta. Vull muntar una bodega així, la millor de la contornada, i que en el futur la porte Diego. Ja t'he contat que aquest trasto a Califòrnia s'està perdent. Collons, Blai. No saps l'alegria que m'acabes de donar. Però m'has de fer un favor, eh? De moment no li digues res al meu fill. Ell es pensa que hem vingut per unes setmanes i vull tindre temps per fer-lo entrar en raó. Tranquil, ni una paraula. Mon pare va morir plorant, Rafael. Ni un dia de la seva vida va poder oblidar el que li va fer el falcó. Fill d'una ressaxa de gosses. Ni mon pare, ni jo tampoc.
Ja ho sé, Blai, ja ho sé. I ja saps com volia jo ton pare. Quasi tant com el meu. Però, home, al remat tot va eixir bé. Has fet fortuna. I has tornat sent més que ningú. I què? Això no li fa? Clar que li fa, Blaiet. I obrint la ferida no guanyaràs res, creu-me. Eixa ferida no s'ha tancat mai, Rafael. Que tu no saps el que és que ton pare es muiga els teus braços, demanant de tornar a la seva terra. Què t'han paregut els americans? Molt bé, molt agradables. Ui, xica, només agradables? Diego és un xicot ben templat, no trobes? No ho sé, ni m'he fixat. Que no s'ha fixat? Si no li has llevat els ullers de damunt. Sí, tia, ben templat. Un xicot molt guapo. Almenys ara tindràs amb qui parlar. I no estar sempre amb els corrupios de Rafael i mon pare. Això sí, parlar-hi prou, eh? I què en dius del tio Blai? També seria guapo de jove. De jove i ara, que s'ha conservat l'home. Tu i el tio Blai vau ser nòvios? Seràs xafardera. Ui, nòvios. En aquella època no era com ara. Passejàvem i jugàvem a les cartes i ja està. Només a les cartes? Però serà deshonrar. Bé, quan anàvem a la fira et treien a ballar. I a tu qui et treia a ballar? El tio Rafael o el tio Blai? Els dos. Els dos? Mira la tia Dora, si encara va resultar que anava trencant cors. Una vegada, al ball Valderreu, Blai va estar ballant amb mi tota la nit. I què va fer el tio Rafael? Es va posar com un bou. Quasi arriben a les mans. Ara jo ben pagada. És que per a mi... Ai, filla, a mi em donava igual ballar amb Blai que amb Mahoma. Només tenia ulls per a Rafael. I com va acabar tot? Que el tio Rafael es va fartar de tant de joc i em va demanar de nòvia. I tu li digueres que sí. Ai, veges, estava desitjant-ho des del primer dia que el vaig veure. El tio Blai? A Ixel li se'n va anar la pena pronte. Va començar a parlar amb Lolita i ja està. Ahí sí que els xics més guapos del poble es pegaven per tu. Què te'n sabes? Así que el tema de Pico ya está solucionado. Menuda alegría le habrás dado a Chaume. Sí, a Chaume, a Tonet y a Tommy, que un poco más y bailan en la fábrica. Ahora se lo contaré a tu padre. Seguro que tu socio se alegrará mucho. Pero tendrás que decírselo mañana. Has salido a cenar con mi tía. Ya. Oye, ¿qué tal la comida con Dora? Muy bien. Conocimos a los americanos. Vaya, yo también he conocido a uno, a Diego. Chaume lo trajo a la fábrica. Parece calladito. Calladito. Ese tiene pico de aquí a La Habana. Menudo embaucador. ¿En serio? ¿Te ha piropeado? Bueno, lo ha intentado. Y tendrías que haber visto a Chaume, el pobre más incómodo. No sabía dónde meterse. Diego es guapo. ¿No te parece? Va, que con la que ha caído estoy yo como para fijarme en un hombre. ¿Pero es guapo o no? ¿Guapo? Sí. Sí, la verdad es que es guapo. A veure si no apurem tant els cigarrets, que m'esteu empudegant amb tant de fum. Serà possible el moniato este. Ara ens dirà quan podem fumar i quan no. No se'n puja, iaio, que ara he de cuidar-me si vull tornar als trinquets. Sí. Que no vins nosaltres als millors pilotaris fer-se un caliqueño abans la partida. Sí. Hauries d'haver conegut el Nel de Murla. Que sí, iaio? Ixe, un caliqueño i una casalla, si feia falta. Vull tornar a jugar, però esta volta de veres. Anant a per totes. Valent. Che, si és per això, apaga el puret. Bo, ara quan me l'acabe? Això vol dir que continuaré pujant a la pedrera a soles, no van de res? No, pare. Mentre vaig a partides jo el amb vostè. Ara que Raquel ha tornat a la fàbrica, a mi no em necessiten per a res. I ja tens alguna partideta anugada? Sí, alguna n'hi ha. M'ha telefonat Riverita. Diu que si no passa res, Rovellet està disposat a donar-me la revenja. Rovellet? Collo, de veres? Cristina Marinera. Això sí que és tornar a la pilota, però per la porta gran, xiquet. Quixe, ja t'ho vaig dir i t'ho dic, és el número 1 i juga com a 24. Si Rovellet vol jugar, allí estarem amb tu, ja ho saps. Gràcies, pare. I què? Apaguem el cigarret ja, o què? Ai, veges. Sí, sacrifici. Enhorabona, fill. Gràcies, iaio. Que caiguen tots. Ale, Ferri, un mos he de a dormir.
Va, que portes tot el dia amunt i avall. Ale, bona nit. Un beset. Què? Què diu el galant? S'ha atrevit a parlar o com sempre? Pels colzes. Ah, sí? Sí, si està que me l'han canviat. Des que el Falcó l'ha pujat de categoria, no para. No m'ha deixat ni parlar. Ah, sí? I t'ha dit quan torna el xarraor? Ai, el xarraor no sap encara quan tornarà. És que ha d'anar a Tibi i a Torrosella a col·locar unes creïlles del Falcó. Quan torna li fas un bon sopar de benvinguda. Això. I el fotògraf què? Ha respirat? M'ha cridat esta vesprada. Ah, sí? Diu que espera poder vindre pronte. Ja veurem què diuen els secs. Paciència. Escolta, avui hem fet una caixa. Ah, sí? Sí, és que ha vingut l'indià, el Blai, el cosí del Rafael. Sí. I ha començat a convidar a tot el món. El que està ben plantat és el seu fill. L'he vist pel carrer amb Jaume. I mare meua. Que és guapo. No tant com Quico, però guapet. Ai, Quico, si el caganius eixe el poses de gaidó i no el veus. Ai, pa aquí. Què? Va, jefa, para un poquet que ja està bé de treballar, va. Això, a veure si tanquem la paraeta, que així la gent té família. No, pegueu vosaltres, que ja tanque jo, eh? Que no, així o tots o ningú. Che, deixeu-me tranquil·la, que he de preparar unes coses per a portar-les al banc. Che, a fer-la mà al banc. Mon pare em deia de xicotet que hi ha un temps per a treballar i un temps per a divertir-se. Voleu deixar-me tranquil·la, que sou més pesats que un camió de ferro? I tu vols deixar els papers i mirar cap ací, collons? Volem celebrar la rendició de Picó! Però mira que sou destarifats, eh? Celebrem també que hagis decidit quedar-te amb nosaltres. Sobretot això, jefa. Per cert, Raquel, estàs molt guapa. Ei, va, veniu així. Vinga, va, brindem, que jo també estic contenta d'haver tornat. Per la jefa! Anem allà. Recollons com han canviat les coses al poble. 30 anys i el món a l'inrevés. Per què ho dius? I per què? Un Sanchís casat amb una Falcó. Si el teu iaio alçarà el cap, se'n tornaria a la tomba. Me caguen sos. El pobre home, ixe sac de faves, li va arruïnar la vida. Ja estem una altra volta amb la història del Falcó? Sí, fill, sí. 1 i 1000 voltes. Mon pare tenia la seva terra i era més treballador que ningú. De què li va servir? Li va servir per a fer-te a tu tan treballador com ell. I tu vas fer a Vicent tan treballador com tu i el iaio junts, no? I això et fot, veritat? Llàstima que tu no tragueres res d'eixa herència. Ni d'eixa ni d'altres. Pare, ja em diràs què fem així. Vivint a una casa pitjor que les que tenen a les teues terres, els teus jornalers. Massa fàcil te ho has trobat tu tot, fill. Fàcil i fet. Escolta'm una cosa. Esta està a casa i vull que la respectes. I no em facis dir-te que si estem així no és per gust. I que si hagueres tingut trellat no haurien d'haver pegat a fugir. Jo no vaig fer res. Ah, no? Conduir borratxo és no fer res. I el que va passar per culpa d'eixa borratxera tampoc no és res. Però tu en quin món vius, senyor Descollons? Allò no va ser culpa meua, t'ho he dit més de 1000 vegades, pare. Ens quedarem així el temps que faça falta, ja ho saps. I mut, Diego. No vull parlar més d'este tema. No sabeu com li ha canviat la cara a Blai en veure a Joaquim. Però li ha dit alguna cosa? Han tingut alguna paraula o...? No ha passat res. Però jo notava com li bullia la sang i després a la pedrera m'ho va acabar de confirmar. Rafael, tu és millor que no et claves pel mig. En això estic. Però és difícil. Em sent entre l'espasa i la paret. Che, en el fons Blai té raó. Jo al seu lloc no sé què faria. Dóna-li temps, que veja ell mateix si el Falcó ha canviat o no. A veure si entre tots fem força i ho entén. No sé si és qüestió d'entendre. Que les terres d'ell i de son pare són de Joaquim. I això li crema la sang. Les seues i les de mig poble, Rafael. Però això ja no té marxa enrere. I què podem fer, pare? Poc, filla, poc. Només una cosa. Que l'enrònia de Blai cap al Falcó no acaba esguitant-nos a tots. El primer és el Ximet, son pare i sa mare. I els altres, sentint-ho molt, si no tenen raons, cama.
Centraleta de l'Alqueria Blanca, digue'm. Tomàs, carinyo, sóc Blanca. Blanca. Hola, com estàs, Perla? No saps les ganes que tenia de parlar amb tu. Sí? Em trobes a faltar? Barbaritats. Escolta, que Raquel per fi es queda dama de la fàbrica. No se'n va. Ai, sí que m'alegre. Atent. Hauries d'haver-la vist com s'ha apanyat amb picó. És que tu unes castanyes, la tia. Sí, sí, carinyo. Atent, Tomàs. Escolta, i com va tot per ahí? I Conxeta, com està? Si em deixes parar tu, conte, collona. Escolta, que torne demà. Tornes demà? Sí. Ei, que bé. És l'alegria que em faltava avui. Escolta, que hem de fer lloc i arreglar l'altra habitació. I això? Què passa? Perquè Conxeta, Pere i la xiqueta se'n venen a viure una temporada a casa. Amb nosaltres. Ja han tornat a casa, pare. I vostè tornarà també. Encara que siga l'última cosa que puga fer en este món. Li ho jure. Vicent no m'ha donat bones notícies. Però què t'ha dit? Que si tornes ara, igual dorms en un lloc pitjor que esta casa. No te preocupes tanto, mujer, si solo son unas décimas. No te ahogues en un vaso de agua. Tu no coneixeràs alguna xicona del poble de confiança perquè duga a la casa? Yo, si a Matías no le importa, podría trabajar así. Eixa xiqueta és de la família, així que ves espai. Ja no estàs a casa, on podies fer l'imbècil amb totes les empleades. Es solo un catarro y está controlado. No, si parece que a ti solo te importan tus partidas. No anem a celebrar la meua arribada com el menester. Vinga, Jaume, si no, què es pensarà el teu cosí del poble? Però a sopar només, les copetes i el ball per a vosaltres. ¿Dónde está Jaume? Cenando con Diego. El niño se pone malo y a él solo se le ocurre celebrar que su primo ha llegado. Muy bien, don Genaro, y gracias. Y perdone por las horas, es que le subió la fiebre de repente y estamos muy preocupadas. Hola, jo sóc Pere, l'home de Conxeta. Un plaer, jo sóc Jaume. No sabia que a este poble les flors caminaven. I no trauries temps per a fer-te un cafè amb mi al bar? Això és el que jo no tinc. Temps que jo treballe. A mi m'agrada molt ballar. A l'altre, si vols, te'n vens amb nosaltres. A veure si és possible trobar una dona guapa en una nit de festa. Pere, per l'amor de Déu, ningú té per què enterar-se del que està passant. Ja estem? Pere, per favor. Que sí, merda.